Bon dia a tots i a totes, espero que esteu bé. Avui us presentaré una música del Liceu que es diu Emily. I us tocarà un manuet de Bach. Ah, i per cert, els músics del Liceu estan amb tu. Aquí la teniu. L'assistent de muntatge i jo, així com els músics del Liceu, t'acompanyem, t'enviem molta força i molts ànims. Estem amb tu.